Les jornades de patrimoni cultural de l'Església es plantegen com a diàleg de reflexió sobre la necessitat d'incorporar nous elements artístics en les catedrals. Es tracta també de trobar un equilibri entre la conservació i la innovació d'uns temples que no han de ser simples llocs de reunió i que s'han de mantenir vius, segons ha defensat el bisbe de Mallorca, Xavier Salinas. El museo lo que hace a veces, sin pretenderlo del todo, pero en fin, a veces depende cómo estén situadas las cosas, lo que es, le quita el contexto vital a las obras de arte y entonces como que las deja muertas. Yo creo que en ese sentido la catedral no puede ser un museo, es una realidad viva. I la Seu és protagonista enguany d'aquestes jornades, ja que es realitzen en el marc del centenari del bisbe Campins i de la intervenció de l'arquitecte Gaudí a la Catedral de Mallorca, un model de conservació i innovació a seguir, segons ha afirmat el nunci apostòlic a Espanya. El evento recuerda la inquietud del obispo Per Juan Campins por realizar el espacio celebrativo y la feliz intervención de Gaudí, razón por la cual todos ustedes se han sentido invitados a reflexionar teniendo a la vista la Catedral de Mallorca como modelo de conservació e innovació. Una 80 de persones participen fins divendres en aquestes jornades organitzades per la Conferència Episcopal Espanyola. A l'acte inaugural, presidit pel nunci Fratini, hi han assistit també el president del govern i la presidenta i el vicepresident del Consell de Mallorca.